Què fas? Estic llegint un conte. Què conte és? Es titula Què li passa a una? I de què tracta? Tracta sobre una xiqueta que creia que era rara. Per què pensava que era això? Perquè els seus companys i companyes li deien que era rara. Però què significa ser rara? En el diccionari diu que ser rar és ser extraordinari, únic, diferent i difícil de trobar. Hi ha alguna bola on dius que eres rar? Sí, que em sembla un espagueti. I què has contestat? Que amb tomàquet estic deliciós. I tu? Què contestes quan te diuen que eres raro o rara? Jo dic que la xocolata calenta està deliciosa. I jo dic que no hi ha que ser negatius, hi ha que ser més positius. Jo dic que per fora estic en silenci però per dins estic parlant. Jo dic que per ser altre país no soc diferent. Jo dic que soc xicotet però veloç. Jo dic que estar a soles no és un problema. Jo dic que la vida és massa curta per anar amb botxeries. Jo dic que els millors perfums els guarden en bots xicotets. Jo dic que no he de ser una xica per tindre el moño llarg. Jo dic que sóc gran per dins i per fora. Jo dic que no he de ser femenina si sóc feliç. Jo dic que no necessita ningú que em salve.